una estona ens veiem a les 9. Avui Premià de Mar, la vila més esportiva i solidària i reivindicativa de tot Catalunya. Gaudiu d'aquest dia espectacular en el que més de 300 i 300 dones organitzades esportives per venir a disfrutar del que més haurà de fer de córrer pel Premià. Dimitri! De veure el port de Premià ple d'homes i dones promens per gaudir de l'esport, per fer d'aquest dia un dia reivindicatiu i un dia esportiu. Gràcies!